Fa temps que ho volíem fer. Regalar una mica de felicitat. La neu era la nostra aliada, així que un dia, per fi, ens vam decidir. Per terra, mar i aire. Costés el que costés. Només importava fer-te feliç. Benvingut a un gran dia, Vallnord. El nostre objectiu era molt clar, regalar-te un dels dies més emocionants de la teva vida. Participar-hi era molt senzill. Només havies d'entrar al web ungrandiavallnord.com, muntar un vídeo amb els teus somnis de neu i publicar-lo. A partir d'aquell moment, el teu gran dia Vallnord començava a fer-se realitat. La gent havia de votar el teu vídeo. Amb només 50 vots ja tenies un forfet gratis i per guanyar havies d'acumular tots els vots que poguessis. Així, els vídeos van començar a circular. La nostra intenció era contagiar la il·lusió, l'optimisme, i ho vam aconseguir. Més de 800 persones van somiar i ens van enviar els seus vídeos, 21.450 vots, més de 3.800 tuits, 50.000 seguidors més al Facebook, 1.700 participants. La gent tenia ganes de somiar, de viure, de compartir. I finalment, entre els més votats, l'equip Vallnord va escollir els guanyadors. En aquell instant, un dia de felicitat es va gravar a les seves vides. Hola! Cada un d'ells va fer realitat un somni. Aprendre, volar, explorar. De dia i de nit. La felicitat també va adoptar forma de shopping, d'espais de luxe, de sopars exquisits i romàntics. I així ho vam aconseguir. La felicitat va explotar. Gràcies. Us esperem. Sempre. Vallnord.